que els equips d'atenció primària tinguin capacitat de gestionar el seu pressupost. Tinguin un pressupost i el puguin gestionar a través d'una forma de contracte, per tant puguin discutir directament. Quan es parla a vegades de es donen més diners a la primària, escolti, això a vegades queda ofegat a les estructures. Nosaltres defensem que els professionals d'atenció primària, després, evidentment, amb transparència, lliurament de comptes, què s'ha fet, com s'ha fet, per tant, objectius de pla de salut, és dotar del màxim d'autonomia als equips. Parlo d'atenció primària perquè és la clau per mi. Tenir una... Sempre a vegades es posa... Tenim una atenció primària poc resolutiva. I jo dic, doncs donin els instruments. Perquè vostès, anem parlant tot el dia d'això, però l'atenció primària no té instruments. Molt pocs. I quan parlem d'atenció primària jo parlo dels professionals. Perquè, esclar, si l'atenció primària vol dir les estructures i anem posant més estructures, potser sí que destinarem diners a l'atenció primària, però no en els que prenen decisions o els que haurien de prendre les decisions. Un altre exemple, l'elecció de les juntes clíniques. Que les juntes clíniques no siguin només consultives, sinó que siguin determinants en la presa de decisions dels centres, o la direcció mèdica, o en aquells llocs que hi hagin òrgans de governança que estiguin participats no per polítics, sinó que estiguin participats per agents socials i per professionals, que no tinguin conflictes d'interessos, òbviament, amb el centre en qüestió, però això li donaria molt més dinamisme. Nosaltres necessitem que la societat identifiqui molt més els clínics com els líders dels centres, no els gerents, ni els gestors, ni els òrgans polítics d'aquests centres. Per tant, hem de simplificar molt l'estructura burocràtica, per això jo deia que els clínics han d'estar molt més presents en l'àmbit de la gestió. Això també és un canvi de paradigma cultural per molts de nosaltres, perquè, ja li deia, seria una separació entre els clínics i la gestió i anaven cadascú per una banda diferent. Això no pot continuar així, perquè això primer surt molt més car, és molt més ineficient. Li dic una cosa, més enllà, i ara seré més agosarat. Si el conseller Comín seguís fil per randa el document de proposta que nosaltres vam fer al Consell de Col·legis de Metges de Catalunya sobre les llistes d'espera, no hauria de posar potser tants recursos. El tema de les llistes d'espera no és un problema de recursos només. És un problema d'empoderar en els clínics molt més del que s'està fent ara i sobretot els metges d'atenció primària. Si tinguéssim una atenció primària més resolutiva, li asseguro que els serveis d'urgències i de llistes d'espera baixarien, però d'una manera molt notable. I d'això hi ha un convenciment absolut a la professió. El que passa és que s'ha de tenir coratge i valentia per canviar. I amb això no es necessiten recursos. Això ja li vaig expressar al conseller Boi Ruiz. I tímidament es van començar a desplegar algunes propostes de participació en l'ICS, que les hem presentat també en l'àmbit de la concertada, però això el que necessita és valentia i coratge. I això no es necessiten recursos, es necessita voluntat de canvis, que és el que el Congrés reivindicarà. Tindrem pocs recursos, però es pot millorar molt el sistema sanitari si s'empodera molt més a qui s'ha d'empoderar, que són els clínics. I això vol dir que els clínics, la professió mèdica, també ha d'estar disposada a assumir aquest repte. I per això fem aquest congrés, per dir-los, escolteu, ara toca això. La professió està disposada a fer aquest pas, més enllà de reivindicar, estem disposats a fer-ho o no? Perquè nosaltres estem reivindicant els canvis a qui pot canviar el marc normatiu, que no necessita tampoc massa complexitat. Amb el que tenim es podria fer, però sí en l'execució. I tenim models que funcionen. Tenim molts exemples al país que quan s'ha donat aquesta capacitat, aquesta flexibilitat, aquesta capacitat dels professionals de prendre decisions, s'ha mostrat que les llistes d'espera baixen en picat. Per tant, tenim exemples, tenim referències i no demanem, fixi's, és un congrés que no demanem diners. Dit sigui de pas, que sap que el pressupost està aquí posat, ens el paguem nosaltres. No demanem subvencions ni ajudes per poder-lo fer, o sigui que mantindrem la independència i el no conflicte d'interessos amb ningú per poder expressar el que volem dir. Molt bé.